les meves ganes venen d'abans dels Jocs Olímpics. És a dir, d'una persona potser una mica més grisa que la que ens va dibuixar en Maragall. L'espectacle és una revista. Hi ha cançons, moltes cançons, com ha dit el Lluís, és un musical. En aquí vaig cometre la gosadia també de mig escriure l'espectacle. És a dir, que vam agafar textos de molta gent, i la resta ens la vam fer a casa. Quina és la tècnica de tot això? Doncs l'analogia i el contrapunt, com a la música. Que una cosa pot continuar amb l'altra per un cert tempo, per una certa temperatura, i de cop i volta has de trencar, has d'anar-te a l'altra banda produint una certa sorpresa, un cert vuelco, que dirien els castellans. I aquest espectacle és això, és producte d'una voluntat macedònica, de que coses que en principi no haurien d'anar juntes poden anar-hi si els hi trobes el lloc, l'humor i el temps. A l'escenari passarà pràcticament el mateix que passava, podent millorar molt la part tècnica, la part d'il·luminació, que ja sabeu que el grec és un lloc difícil d'il·luminar, i m'agradaria molt que hi hagués aquella cosa que es va produir al grec, que era una festa ciutadana. Busquem el reconeixement del públic amb ell mateix. Amb una assemblea barcelonina, de barcelonins o de vinguts a Barcelona, que celebren una realitat que compartim cada dia.